Havia una vegada una viuda, una dona viuda que tenia un fill, que es deia Jaume, que vivia en una petita granja i ella era propietària d'una vaca. Esta vaca li havien posat de nom Blanca Llet. Però un dia la vaca va dir que no tenia més llet per a donar. I aquella llet que anaven a vendre cada dia al matí al mercat, doncs se va acabar. Llavors, la pobra mare va començar a dir: i ara què farem? Sense llet que no mos donarà la vaca per anar a vendre, què farem? Què serà de nosaltres? Va començar a dir. I son fill li dia: no cal que t'hi amoïnis, mare. Jo me n'aniré de casa i en un lloc o altre trobaré faena. I sa mare va començar a dir: prou que ho has provat més d'una vegada i no te n'ha sortit. Veurem què farem. I llavors se li va ocurrir: saps què farem? Ens vendrem la Blanca Llet i muntarem una petita drogueria. Molt bé, va dir en Jaume. I com que avui és dia de fira, aniré a vendre la Blanca Llet i ja veurem què fem. Tot decidit, en Jaume va agafar la vaca i se'n va anar cap a la vila. A mig camí va trobar un vellet una mica estrany i li va dir: bon dia, Jaume. Bon dia i bona hora, respongué el noiet, tot admirat de que sabia el seu nom. Cap a on vas? Li va dir el vellet. Me'n vaig a vendre aquesta vaca, deia en Jaume. El vellet, ficant una veveta tota misteriosa, li va dir: si vols, pots ser ric com mai has somiat. Mira, et compro la vaca i a canvi et dono una mongeta. No, ja me'n podeu anar, va dir Jaume, sense gaires contemplacions. Ai, ja veig que no coneixes el poder d'aquesta mongeta, va continuar dient el vellet. Ja ho veràs, si la sembres aquesta nit, la planta que en sortirà demà arribarà fins a dalt del cel. Sí, i de més verdes se'n maduren, oi que sí? Va fer en Jaume encara de pocs amics. Ja et dic jo que sí, i si no és així, et tornes a endur la vaca. Doncs, en Jaume va començar a pensar. Doncs entesos. Així que li va donar la vaca al vellet i es va quedar la mongeta i se'n va tornar cap a casa. Quan va arribar la seva mare, tota contenta li va dir: deus haver venut la Blanca Llet, ja que tornes tot sol. Quant te n'han donat? I ell va dir: no ho endevinaries mai. A veure, digues, 5 monedes, 10 monedes, 15, o potser 20 i tot. Llavors en Jaume es va treure el que duia a la butxaca. Mira, què me'n dius d'aquesta mongeta? És màgica, se sembra a la nit i a l'endemà. Com? Què dius ara? Va exclamar la mare. Has venut la Blanca Llet per aquesta mongeta? La mare es va posar feta una fera i en Jaume va acabar plorant i llançant la mongeta per la finestra. Tot trist, va pujar l'escala i se'n va anar al llit sense sopar. Al dia següent, quan es va despertar, tot li va semblar una mica estrany. El sol no entrava a l'habitació tant com els altres dies. Així que va saltar del llit, es va vestir i va córrer cap a la finestra. I què us sembla que va veure per la finestra? La mongeta que havia llançat per la finestra havia germinat i s'enfilava fins al cel, fins als núvols. El vellet no havia dit cap mentida. En Jaume s'hi va enfilar amunt, fins que va arribar a un camí molt recte, on hi havia un castell. A la porta del castell hi havia una dona molt gran i molt alta. Bon dia, senyora, li va dir en Jaume. No tindríeu pas la bondat de donar-me alguna cosa per menjar? En Jaume no havia tastat res des del dia abans al matí, bon recordeu? Se n'havia anat al llit sense sopar. T'agradaria un bon esmorzar, oi que sí? Li va dir la dona. Era de gran estatura, aquella dona. Doncs toca el dos ràpidament. El meu marit és un ogre, així que afanya't perquè està a punt d'arribar. L'ogre era molt malvat i dolent i tenia el poble atemoritzat.
però a la vegada era molt ric, perquè prenia tot el que tenia el poble. Ho prenia tot. Us prego que tingueu pietat de mi, senyora, va insistir en Jaume, i que em doneu alguna cosa de menjar. No he tastat res des d'ahir al matí. Aquella senyora, que ben mirat no era mala dona, va fer passar en Jaume i li va preparar una llesca de pa amb formatge i un got de llet. Però encara no se n'havia menjat la meitat. Es va sentir un terratrèmol que va fer tremolar tota la casa. «Valga'm Déu, si és el meu marit!» va exclamar la dona. «Vine de pressa, amaga't darrere el bufet!» Quan l'ogre va entrar a la cuina, en Jaume es va quedar tot amedrentat. Quina alçada que tenia aquell tros d'home! Duia un sac en una mà i un xai a l'altra. L'ogre va deixar el sac a terra i en van sortir unes quantes monedes d'or. Llavors, la seva dona va dir a l'ogre: «Ves a rentar-te bé, que el dinar ja és a punt». Així que l'ogre es va allunyar. En Jaume va sortir del seu amagatall, però la dona li va dir: «Espera, espera que s'hagi dormit. Sempre fa migdiada havent dinat». Quan va acabar d'equipar-se de valent, l'ogre va obrir el sac, que havia deixat a un racó, i va començar a treure saquets plens de monedes d'or, que es va posar a comptar i a recomptar. Però, comptant, va caure dormit damunt de la taula, fent uns roncs que feien tremolar tota la casa. Llavors en Jaume va sortir de puntetes, sense fer soroll, i va agafar un sac de monedes d'or, fugint corrents cap a la mongetera. Va deixar caure el sac a l'hort de la seva mare i tot seguit va baixar d'allí, com si baixés per un tobogan, igual. «Mira qui tenia raó», li va dir a la seva mare. «És una mongeta màgica o no?» «I tant que ho és una mongeta màgica», mentre li ensenyava la bossa en les monedetes d'or. Bé, va passar un temps i vivien de l'or que havia dut en Jaume. Però un bon dia va voler tornar a provar sort i es va enfilar cap a la mongetera. Va agarrar el mateix camí recte de l'altra vegada, fins que va arribar al castell. A la porta hi havia la dona molt alta, altra vegada. «Bon dia, senyora», li va dir amablement en Jaume. «Tindríeu la bondat de donar-me de menjar?» «Tu? Si tu ja vas venir una altra vegada, sí, i des d'aquell dia que trobem a faltar un sac de monedes d'or», li va dir la dona. «Sí que és estrany», li va respondre en Jaume, «però no us contaré res sense haver menjat». La dona de l'ogre va fer passar en Jaume i li va donar de menjar. Però així que havia començat a menjar, es van sentir les passes del Jaume. El Jaume es va amagar altra vegada darrere el bufet, en un tancar i obrir d'ulls, i tot va passar com l'altra vegada. L'ogre va entrar a la cuina i es va menjar 3 vedells rostits. I va dir la seva dona: «Porta'm la gallina dels ous d'or». La dona li va portar i l'ogre li va manar la gallina: «Gallina, fes l'ou!» I la gallina va pondre un ou d'or. Llavors, el cap de l'ogre va anar caent a poc damunt la taula per fer la migdiada i es va posar a roncar. Com l'altra vegada, en Jaume va sortir de puntetes i es va apoderar de la gallina. Però la gallina va cloquejar, cosa que va fer despertar l'ogre. Al no veure la gallina li va preguntar a la dona: «Què n'has fet de la meva gallina dels ous d'or?» «Què dius ara?» respongué la dona. «Jo no sé res de la teva gallina». En Jaume corria com un llamp cap a la mongetera i va baixar a tota velocitat. Quan va arribar a casa, va ensenyar a la seva mare aquella gallina tan extraordinària i tot seguit li va demanar a la gallina que pongués un ou, cosa que la gallina va fer tantes vegades com li va demanar. Bé, hasta aquí tot molt bé, però van passar uns dies, va passar un temps, però en Jaume no sentia satisfet del tot. No. I va tornar a pujar a la mongetera per provar sort un altre cop. Com ja sabia tot com era, aquesta vegada, quan va arribar, prop de la casa es va amagar rere uns matolls i va esperar que la dona de l'ogre sortís a buscar aigua al pou. Llavors va córrer cap a la casa
i es va amagar dins d'una caldera. No va tardar gens a sentir les passes del gegant. Com les altres vegades, l'ogre va asseure a taula, buidant tots els plats que hi havia. Havent dinat, li va dir la dona: porta'm l'arpa d'or. L'arpa d'or? Sí. La dona li va donar l'instrument i l'ogre es va posar a tocar i a cantar. I després d'un bon seguit de tonades es va dormir. Llavors en Jaume es va aixecar molt a poc, va anar poquet a poquet, aixecant la tapa de la caldera, va anar cap a la taula i va agafar l'arpa d'or. Però vet aquí que l'arpa es va posar a cantar tota sola. Mestre i senyor! Mestre i senyor! L'ogre va obrir els ulls, veient en Jaume com s'escapava en l'arpa d'or. El noi corria tan de pressa com podia, i si no hagués sigut perquè ja coneixia el camí, l'ogre l'hagués atrapat. Quan van arribar a la mongetera, l'ogre no es va atrevir a seguir-lo, però es va rapar tota la mongetera, mentre en Jaume cridava: «Mare! Mare! Una destral!» La seva mare va córrer amb la destral, veient horroritzada com sortien unes cames de gegant de dins dels núvols. En Jaume va donar un cop de destral a la tija de la mongetera. L'ogre va sentir que la planta tota trontollava. Llavors en Jaume, d'un altre cop, va tallar la planta en sec i la mongetera va caure a terra i el gegant es va trencar coll i barres. I d'ençà aquell dia, Jaume va vendre els ous de la gallina fent-se molt ric. Molt. I van viure la mar de feliços, contents i satisfets. I fins aquí mos arriba la història d'en Jaume i la mongetera, que cada crit catacrac ja s'ha acabat. Olé!